Aquí comença una gran història. En realitat, va començar fa 100 anys, a l'Àfrica. Naiz eta guk beretaz, 80. hamarkadara arte ezer ere ez jakin. En aquella època vam conèixer el nostre nou enemic. No sabíem on era ni tan sols què era. Així que no podíem buscar-lo ni poner-li un nombre. Però la gent es moria, al principi als Estats Units i després a altres països. Es va estendre pel món sencer. Personas aparentemente sanas, de repente, desarrollaban una enfermedad poco frecuente y morían. Era com si el seu sistema immunitari hagués perdut la força. Va ser el 1983 quan científics de l'Institut Pasteur varen descobrir que l'enemic era un virus. VIH el van anomenar. Virus de la inmunodeficiencia humana, porque convertia el sistema immunitario en un mecanisme deficient, incapaç de lluitar contra qualsevol patogen. La malaltia que causava era la sida. La síndrome d'immunodeficiencia adquirida. Tot i que ja sabíem qui era l'enemic, lo que no sabíamos al principio era cómo combatirlo. El virus atacava a tots per igual. L'actor Rock Hudson va morir a mitjans dels 80. En in het begin van de jaren 90 is Freddie Mercury ook aan dood gegaan. El lazo rojo se convirtió en un símbolo de la lucha contra la malaltia y el estigma. Nosotros aparecimos en esa època. El 1992 es va crear la Fundació de la Lluita contra la Sida per recaptar fons per a la investigació. I el 1995, l'Obra Social de la Caixa de la Generalitat de Catalunya van aportar fons per crear l'Institut de Recerca de la Sida i Cicaixa. Al 1996, tot va començar a canviar. Aparecieron unos medicamentos que evitaban la muerte segura de los pacientes. Un any després, les morts per sida van començar a disminuir per primera vegada des de l'inici de la pandèmia. Con el tiempo, los fármacos se han vuelto más eficaces, menos tóxicos y la mortalitat disminueix any rere any. A IRSI Caixa i la Fundació de Lluita contra la Sida portem més de 20 anys buscant estratègies per combatre el VIH. En aquest temps, hem ajudat a disminuir les resistències del virus als medicaments. Hem treballat en el disseny de vacunes i anticossos. Hemos descubierto cómo entra el virus a las células para infectarlas. Hem observat com evoluciona dins del nostre organisme. Hem investigat malalties relacionades amb el VIH, com l'hepatitis C. Hem analitzat com el virus afecta la composició del nostre microbioma intestinal. ¿Y cómo podemos reforzar nuestro sistema inmunitario para hacerle frente? Pero no n'hi ha prou. En el mundo hay casi 37 millones de personas infectadas por el VIH. Solo en 2016, 1,8 millones de personas contrajeron el virus. Y 1 millón murieron a causa del SIDA. No ens podem rendir. Aquesta és la nostra història fins a dia d'avui. Ens ajudes a acabar-la?